arribar doncs aquesta final dels 1500. Recordem que la primera s'ha guanyat en 3 minuts 42 segons. Sí, s'ha sortit doncs marcant el ritme. Recordem la presència de Catrofe, també de Carlos Mayo. Veiem què succeeix amb aquesta final A dels 1500 masculins. Passem al lliurament de premis als 1500 femenins, que ha tingut com a guanyadora a Lídia Campo del València, amb 4 minuts, 12 segons i 7 centèsimes. Olmedo a la posició. Olmedo, que té una millor marca personal sobre aquesta distància de 3 minuts 34 segons, d'això ja fa uns quants anys, evidentment. Amb la samarreta groga, el Santa Cristina d'Aro, Santiago Catrofe, medalla de bronze en els passats campionats sud-americans amb els 1500. Olmedo, que encoratja els corredors en aquesta volta. Bé, doncs, anem a aquests finals, a aquests 150 metres darrers d'aquests 1500 de la sèrie o de la final A. Amb Catrofe, el xilè Carlos Díaz, Olmedo, que és protagonista de la primera part de la cursa. Atenció a la marca, atenció a Carlos Mayo. 36,40. Per Maipa, si no ha errat, marca per tal. Tres, 36, 44, Carlos Mayo, Adidas. L'atleta aragonès, que recordem correrà els 5.000 metres i els 10.000 metres als Jocs de Tòquio.